Atenció, perquè a les municipals, què passa? Es pot produir un nou fenomen. Ai, ai, tens. En aquest cas localitzat a Reus. I parlem seriosament amb les enquestes a la mà. Ai, ai, ai. Estem parlant de la CORI, de la Coordinadora Reusenca Independent. Bueno, atenció, Ariel, perquè segons els sondejos i enquestes del grup Mitjans de Comunicació de Tarragona... De Tarragona, sí. La CORI... Anem a la notícia, que jo aquest matí, com ho han dit, no m'ho creia. La CORI podria entrar a l'Ajuntament de Reus amb dos o tres regidors. Un moment, deixem escoltar l'Ariel. Digues, Ariel. Que tu no saps la resposta que tenim aquest any. La gent ens agafa les papaletes de la mà. Els programes electorals, gent que es pita. Arribem a tots els barris de Reus i la gent ens coneix per tot res. No només aquí al centre i la gent, col·legues nostres, i això, sinó que es coneix ja tot Reus. Escolta, dissabte, Cori i Ariel. Un moment, que com a polític ja m'hauries de començar a fer la valoració de treure, de possibilitat, segons les enquestes, de treure de dos a tres regidors. Sí. Bueno, sí, clar, ara, a veure si la cosa... Vull dir, ara sembla que es presenta seriosament la possibilitat d'entrar a l'Ajuntament. Sí, ja no serem una xinxeta, eh? Ara serem un clau ben gros, eh? Us neguiteja entrar a l'Ajuntament? Perquè, clar, finalment, si entres tu... I el segon de la llista, perquè el segon qui és? És el Pirata del Gorro. Bravo! Qui és el pirata? Doncs és un cantautor friki punk. Aquest és el segon de la llista, eh? El segon de la llista, sí. El seu dossier, el seu currículum està penjat a internet. També és un músic quanxi com jo i és també un personatge entranyable en el món de la contracultura reusenca, molt underground reusenc. I, bueno, i realment aquest senyor havia de ser número 2 de les llistes perquè té tant de desperpajo com... Jo a vegades, diguéssim, que vaig descursar a ser tan quanxi com ell. Ell ja és quanxi les 24 hores del dia. Bueno, Ariel, i el tercer... Una senyora amb molt de sentit comú. Molt bé. La tercera és l'única Cori que hem aconseguit fitxar, que és la Cori Alegre, una actriu de teatre, també empresària, ha col·laborat amb alguns shows del meu grup a temps enrere, i és també una senyora que té el seu carisma i aquesta senyora s'encarregarà de la regidoria de les dones gais i lesbianes de Reus.